Doncs això vol dir que penseu aquí a l'Hospitalet. Doncs n'hi ha moltes persones que decidim tirar endavant aquest projecte de fibra òptica, vol dir que pagarem durant 4 anys el mateix que li estem pagant a Telefònica, estarem pagant 59 euros per tenir fibra òptica i tal, però en el moment que la fibra òptica estigui instal·lada i estigui amortitzada, concepte d'amortització, de dir, hem pagat, de dir, la xarxa de telefonia, el parc de coure de Telefònica porta 40 anys amortitzat. El van pagar els nostres pares, els nostres avis i en alguns casos fins i tot algú passavi i tal, no? I el continuem utilitzant i ens el continuen cobrant. És legítim cobrar una cosa que ja està amortitzada i que ja funciona? Des d'una perspectiva del capital és totalment lògic, però des d'una perspectiva de les persones no té sentit. Doncs després dels 4 anys que aquesta aportació estigués amortitzada, passaríem a pagar 20 euros al mes per tenir una xarxa de fibra òptica de propietat comú. O sigui, no seria ni tan sols municipal perquè la Comissió Europea i el govern de Madrid no ens deixa que sigui municipal. Seria comuna, seria de cadascuna de les persones que estem aquí. I passaríem de pagar gairebé 60 euros a pagar 20 euros. I amb aquests 20 euros ens donarien el manteniment d'aquesta xarxa a través de la creació de petites cooperatives al territori, o sigui, Hospitalet dona per tenir 1 o 2 cooperatives que facin aquest tipus de desplegament i aquí un altre cop més la potencialitat que té aquest tipus de projectes a l'hora de generar llocs de treball. Això diguem-ne que seria... Però això són molts calés, és un escenari que tenim a llarg termini, però a mig termini, a través de radiofreqüència i el que es diu fibra òptica virtual, a través de no antenes de mòbil que són més perilloses, sinó antenes de radiofreqüència, el que seria la ràdio, doncs podem fer desplegaments que no són tan cars, que costen infinitament més barata, potser estem parlant que una ciutat com el Prat de Llobregat són 40 o 50.000 euros, i amb això ja podem començar a desconnectar-nos de forma molt important de les nostres companyes del sector.